Señoria, realitzat l'escrutini. Vots favorables a la investidura del candidat Ximo Puig i Ferrer, 52 vots. Vots negatius, no, 46. Com que el candidat ha obtingut majoria absoluta, queda elegit president de la Generalitat el molt honorable senyor Ximo Puig i Ferrer. D'acord amb l'article 27.1 de l'Estatut d'Autonomia i 142.1 del reglament d'aquestes Corts, la presidència de les Corts comunicarà l'acord d'elecció a sa majestat el rei i retrà compte al president del govern de l'Estat als efectes que es caiguin. Senyories, felicitat al molt honorable president de la Generalitat. Senyories, abans de dir esclos a la sessió, ens tornarem a reunir el diumenge a les 12 del migdia, així en l'hemicicle. És closa la sessió.